Acostar-se a Miquel Vidal, Marratxí, 1966, és molt senzill, planer, proper i disposat sempre a donar una mà i a facilitar les coses, tant de bo tothom del món fos per un estil. Com podeu veure al seu perfil ampliat de Marratxipèdia, en totes les seves respostes hi ha un més enllà. No es conforma amb respondre simplement amb una frase, és extensiu i amplia molt la relació d'activitats, possibilitats o enumeracions. En certs casos fa tota una filosofia i sempre té, almenys, una anècdota a mà, generalment basada en les seves pròpies vivències i o experiències, per il·lustrar aquell punt en concret. Si arribeu a consultar el perfil, jutjau, verb molt apropiat en el seu cas, vosaltres mateixos. Entre les aficions de Miquel Vidal destaquen viatjar, escoltar música, llegir, col·leccionar, fer senderisme, navegar, escriure qualque nota, veure documentals i films, padel, estar amb els amics i, sobretot, estar ocupat. Es considera constant, ordenat, no deixa mai res per l'endemà, just, previsor, emprenedor. Li va bé mediar. És seguidor del Mallorca i del Barça. Li agrada molt viatjar. Ha recorregut tot Espanya, la majoria d'Europa, bastant d'Àfrica del Nord i el proper Orient. També alguns països de Sud-amèrica i alguna cosa de l'Orient, Tailàndia, Laos, Birmania, el Japó, i encara troba que els queda molt damunt per visitar. Admira els personatges mariners Blas de Laso, Álvaro de Bazán i Grega Guzmán, Juan Sebastián Elcano, Cosme Damián Churuca i algun altre personatge. Viu com en Gabriel Ferran, ambaixador, amb el qual va tenir l'honor de navegar i va ser el darrer en sortir d'Afganistan. Des del 2023 ostenta el càrrec de jutge de pau de Marratxí.